Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: us ho dic amb tota veritat, un ric difícilment entrarà al regne del cel. Més encara, és més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla que no pas que un ric entri al regne del cel. Quan els deixebles sentiren això, quedaren tan sorpresos que deien: si és així, qui es podrà salvar? Jesús se'ls mirà i els digué: als homes els és impossible, però Déu ho pot tot. Llavors Pere li digué: mireu, nosaltres ho hem deixat tot per venir amb vos. Què ens tocarà? Jesús li respongué: us ho dic amb tota veritat. Vosaltres, els que heu vingut amb mi, quan el món renaixerà i el Fill de l'home s'asseurà gloriós al seu tron, també vosaltres us asseureu en 12 trons per governar les 12 tribus d'Israel. I tothom qui pel meu nom ha deixat cases, germans i germanes, pare i mare, fills o camps, en rebrà molt més i posseirà la vida eterna. Però molts que ara són darrers seran primers, i molts primers darrers. Paraula del Senyor. L'Evangeli que acabem de llegir és la continuació del veí, aquell jove que volia seguir Jesús, que era bo, que complia els manaments des de petit, i que Jesús li va dir que si volia més havia de renunciar a les riqueses. Amb això es va desanimar. Les riqueses en si no són un impediment, sinó l'agafar-se, el sentir-se, el esclavitzar-se de les riqueses, el sentir-se agafat, que elles ens dominen, no que nosaltres les dominem. Per això Jesús el que vol és que siguem lliures, que tinguem el cor ben lliure, no agafat a res ni a ningú. Només a ell, i en ell les persones amb les quals Déu ens ha lligat, en la família o de proximitat, el que sigui. Però ben lliures en ell. Que no hi hagi ningú ni res que pugui dir: jo tinc el privilegi d'aquest cor. Aquest cor em serveix a mi. Està esclavitzat per mi. No. Tots hem de ser lliures. Per seguir Jesús hem de sentir-nos lliures. Per això tot allò que indica un lligam que no és el de Déu, doncs hem de mirar d'expulsar-nos, de treure del damunt. Jo em recordo d'aquella petita història oriental, d'aquell que volia seguir Jesús, i Jesús li va dir: molt bé, estàs preparat, anem. O voldria anar encara a preparar la maleta, preparar el meu paquets per viatge. Bueno, vés i t'espero. Doncs va preparar una maleta força pesada i era jove, per això se'l carrega tranquil·lament i comencen a marxar. Al cap d'un horet o així, ell diu: no podíem descansar una mica, perquè, clar, aquesta maleta pesa. Bueno, va, descansem tranquil, sí. Ara vaig pensant, mentre descansem, a veure si alguna cosa ho podies deixar, perquè com menys pesi, doncs més fàcilment et serà. I ell, mentre estava assegut allà, pensant: sí, això, bé, ho puc deixar aquí i algú ho agafarà. Llavors que bé,
Això també és una mica massa i tampoc no fa gaire servei. Ho deixo aquí i algú se n'aprofitarà. I així va deixar unes quantes coses. Què? Tornem-hi? Bé, anem. I tornem a continuar el camí. Cap d'una bona estona, perquè clar, anava més lleuger, però encara pesava. Ell diu a Jesús, no, ell anava tranquil i tenia per estona, no? Però l'altre ja es cansava més. Però ell devia pensar, veus, ell no porta res i jo sí, jo podria ajudar ja. En lloc de pensar, home, si jo fos lliure com ell, doncs tranquil·lament seiem. Però ves pensant, potser encara hi ha alguna cosa que no podies deixar. I, com dius tu, algú se n'aprofitarà. I sí, encara va trobar unes quantes. Va trobar unes quantes coses, les va deixar allà, regar les rametes, al costat d'un arbre, i van continuar. Pesava un poquet, la veritat. Però així i tot pesava. Les mans, una aquí, l'altra allà, canviava de mà, aquí. I Jesús anava mirant, somrient, i ell anava caminant tan tranquil. I cap d'una estona, no podíem descansar una altra vegada, no descansem. Però vols dir que no podies deixar-ho tot ja. Deixa-ho tot d'una vegada. I així aniràs tranquil, mira com jo. Jo no tinc res que em faci pes. Mentre em porti a mi mateix ja en tinc prou. Per què no fas tu mateix? I aquell va veure que sí que era veritat. I que el despreniment de les coses és una condició per seguir Jesús. No agafar-nos a res ni a ningú, només a ell. I en ell, totes aquelles persones del Senyor d'alguna manera ens ha confiat.